Bon dia, seguim aquí a casa d'Arichan Family, com sempre. Ara el tinc calladet, després de la bronca que hem fotut amb el tema del masclisme i tot, però hem pensat, hem dit, anem a fer el vídeo dels tòpics. Els tòpics, si no ho deixem, ara que el tenim fresc, sí. Anem a tractar-lo ja. Sí, farem el vídeo dels tòpics i farem un repàs d'uns quants punts de tòpics que diu la gent sobre el Japó, que experiències nostres també de tòpics que hem trencat, tòpics que són de veritat o que hem trobat nosaltres de veritat, però és sempre basat en les nostres experiències. És com aquest tòpic, el típic, no?, de si els japonesos la tenen llarga. Sí, és veritat, això. Mira, punt número 1. Els japonesos la tenen llarga. Tu vas al gimnàs? Tu vas a l'onsen, vas al gimnàs i observes, mires. Compares tactes. Igual que ells miren i comparen. Tu no t'has sentit mai observat allò, sí. Vas a l'onsen. Sí, et diré més, no només a l'onsen. En els banys públics també. També. Et posa el tio allà al costat, allà sempre mirant de reull, allà... Estàs allà, te l'estàs pixant tranquil·lament. I el tio allà de reull, allà passant l'ITV, allà. Sí. Hòstia, el que vol saber la gent. Ho vol saber, la gent ho vol saber. Això la gent ho vol saber. Però sí, tòpics, és un tòpic. Hi ha qui la té llarga i hi ha qui la té curta, i ja està, i deixem-ho així. Prou. Estàs distraient ja amb aquests temes, els temes calents els treus ja al principi i ens anem. És el que vol saber la gent. I ens anem. No, el primer tòpic que volia dir, parlant del caràcter dels japonesos, diu el tòpic de que són supereducats. Són supereducats, bueno... Més que educats, jo diria són servicials. En el tema de serveis, clar, el turista ve, el turista se'n va a l'hotel, el turista se'n va als restaurants, i sempre li donen un bon servei. El servei és impecable, tracten fenomenal. Aleshores, hi ha gent educada? Sí, com a tot arreu. Però el que jo crec que el tòpic està basat més en el tema dels serveis. Bona educació artificial. Sí, és una bona educació. Obligada, no?, per la societat, pel tu que has de fer, no?, la feina. Escolta, si portes malament et fotrem un clatallot. Clar, et foten fora, et despedirem. És això. Has de fer, però clar, has de fer un servei impecable, perquè si no, estàs fora. Sí que és veritat, també molta gent diu, ai, doncs estava perdut a Tòquio i una senyora gran em va ajudar, i em va dir direccions. Sí, és cert, hi ha molta més gent que t'ajuda que no pas si estàs perdut per Barcelona, costa de trobar algú que realment t'ajudi, no? Et veuen amb el mapa pel carrer, mig perdut, sempre t'acosta algú, on vas, on d'això, volen practicar anglès? Sí, també, però sempre sol acostar algú, o fins i tot per ajudar-te a comprar els bitllets, o... Jo diria és això. No tothom, perquè és veritat que són moltes persones a Tòquio, per exemple, però algun sempre t'acosta. Com a tot arreu, no? És un tòpic això dels destacats. Exacte. Ara, que són treballadors. Tu creus que són treballadors, aquesta gent? Fan moltes hores, però no sé si es correspon a aquestes hores que treballen a una productivitat molt alta. No, aquí tenim tema... La vaga japonesa. La vaga japonesa es coneix com a treballar més i produir més. Perdoneu, però això aquí al Japó, el tema productivitat contra efectivitat, que aquí al Japó es treballa molt, no, es treballa moltes hores, cert? Es fan hores extra, també és cert, es cobren, també. Hi ha empreses que no les cobren, encara. Són les Black Kigyo, no? O sigui, les empreses de la llista negra d'empreses. I clar, això de que són supertreballadors no és... Depèn, també. És molt obert. Però la fama aquesta que són supertreballadors no l'haurien de tenir. Que haurien de tenir fama de que fan moltes hores a la feina sense fotre res. És més apariència, no? Sí, és més estar esperant a que... És que el meu superior m'ha de signar el paper perquè si no, no puc enviar aquest email i clar, és tot... La productivitat és escassa perquè hi ha molt mareig de documents sempre amunt i avall. És que amb el tema del Covid, no? Que haig d'enviar el fax... Ai, sí, és que algú es va oblidar de donar-li el botó per confirmar i amb això hem perdut ja, què, 3 hores? Un dia, hem perdut el dia. Perdut tot el dia per no donar-li un botó. Per no enviar un fax.
Que ara et diré també, que enviar un fax al segle XXI... Què passa també? Hi ha molta pressió, i el següent tòpic és el suïcidi, no? El tema, hi ha molta gent que es passa hores i hores a l'empresa o per l'estrès que arriben a tenir... Tema delicat, Sí, és tema delicat i... També hi ha la mort per excés de treball, no? Per cansament, exacte. el karoshi. El karoshi, ho posarem aquí, karoshi, que vol dir això, mort per excés de treball. I això van haver un parell de casos, el de Densu, que es va fer molt famós i va començar a sortir tema de Japó hauria de canviar el sistema, però, bueno... Canviarà, no ho sabem. Intenten canviar-ho? Sí. Sí, alguns. Però és un canvi... El que no treuen d'un lloc, no treuen d'altre. Sí, més que tòpic, això podríem dir... Estadísticament és un país una molt elevat. Ser, no? És una realitat que viu al Japó. Els suïcidis és un nombre molt elevat. Molt elevat. Més alegres. Temes més alegres. Següent tema, teníem... Què? Tecnologia, no? Tecnologia. Això, també. Tecnologia, dèiem, fa 10 anys, 15 anys, primer viatge que vam venir a Japó, o sigui, al·lucinàvem, la tecnologia costava molt més. Volies comprar alguna cosa i ho venies a comprar al Japó perquè potser fins a 6 mesos després o fins i tot un any no sortia a Europa. Càmeres de Valia la pena. Valia la pena comprar-ho aquí, però també hi havia tecnologia que no la podies comprar aquí, com eren els telèfons mòbils, els Gyarake. Ah, sí. Que Gyarake vol dir... Molt utilitzats, que encara hi ha gent que segueix utilitzant. Sí. Ara ja està desfasat, sí. Però... Recordo el 2009 anàvem al tren aquí i vèiem a la gent jugar a videojocs amb el mòbil, veure la tele en temps directe, enviar e-mails, no? Clar, era un altre món. Ara tots anem amb l'smartphone a nivell mundial, tot surt ràpid, tot ho volem ja, immediat. Ja no té tant sentit tecnològicament Japó com el tenia abans. S'ha anat equiparant. Sí, s'ha anat la balança mundial, s'ha anat posant al mateix nivell. La globalització, no? S'ha anat extenent i ja més o menys... Tot ho tens. Qui no, té les últimes tecnologies. Clar, a nivell de tecnologia potser domèstica no, però a nivell de robots i tal, tenen alguns robots per les botigues com els de SoftBank, el Pepper. Tens també la Simo, l'Aibo, però no són coses que realment puguis comprar. Hi ha el robot petit aquell també, que és un mòbil, hi ha un petitet. No sé com sí, es diu. També. Hi ha aquests robots també que van portant les safates dels restaurants. No. Que les deixes allà i les tornen i tal. Sí, saps quin és l'avenç tecnològic més esperat d'aquest any? A Japó? I ho vaig veure fa poc a les notícies. Algun de moviment? No, és els botons que hi ha en els lavabos, a les tasses de vàter, aquells botons fets en holograma. Quina cosa més rara, no? Sí, i això és l'avenç tecnològic que més estan esperant ara. I si falla què, l'holograma? A nivell de tecnologia, algunes coses tenen que són úniques de Japó, sí, però ja avui en dia ho tenim a tot arreu. Sí. Avui en dia està a tot arreu. Ara amb Amazon... Els drons i tot arreu. Tot arriba. El dia següent ja ho tens a casa. Sí. Ara, el tema de menjar, tòpic del menjar. Aquí hi ha molts... Hi ha molts tòpics. No? Per exemple, el sushi. Menges sushi, és que... Ma mare. A mi no m'agrada el té. És que a Japó, què menjarem? Quan vam venir a Japó? Menjarem sushi cada dia, no vull menjar peix cru. No es menja cada dia sushi al Japó. No, això és molt exclusiu. Sí, això ho fas potser un cop al mes i a vegades fins i tot poden passar un parell de mesos i no menjar sushi tan tranquil·lament. Fideus, no? També és molt típica la imatge. La imatge del fideu, sí, no, hi ha molts menjars típics que dius, és que només menjarem arròs. O... Sí, només menjarem arròs al Japó. Veus la gent, sobretot més gran, patint. Sí. Que menjarem. No, menjar n'hi ha de tot, hi ha tot arreu, no hi ha cap problema. Però és que el pollastre no és igual, no sé què... Això passa. I quan vens a Japó, no és només el sushi el que està cru. Tens la carn de cavall, crua. La carn de pollastre, crua. El sushi, evidentment, és cru. Però tens molts menjars que serveixen crus o poc fets. Sí. Yay, good! Tasty! Molta gent té, que és el que dius tu, no? Aquesta por una mica amb el tema, també amb això de l'anisaki i tot això. Sí.
Com nosaltres no estem acostumats ara cada cop més per la moda del sushi i de més, però clar, qui no està acostumat... Sí, no, hi ha gent que no passa en aquesta barrera. Jo crec que ja és una cosa mental també, Hi ha qui se'l menja amb por, ja no el disfruta. I si tu vas amb la idea de provar i no, gaudir del sabor i de més, ja entra diferent. Per exemple, el tòpic del peix globus. És que el peix globus, si te'l preparen malament, et moriràs. Les 5 passes al sortir del restaurant i et mors. Bueno, no podem posar la mà al foc perquè algú li ha tingut problemes, però és molt difícil, això està bastant... Sí, no, necessiten una preparació... Jo crec que havien llegit que ja fan els peixos globus sense veneno i tot. Sí, els fan ja sense verí. Sí que... Ja els crien sense verí. No sé com ho fan, però això diuen. Em diràs quina gràcia té això? Sí. Si jo el que vull és el veneno. Jo el peix globus l'he tastat un parell, 3, 4, bueno, unes quantes vegades i no m'ha passat res. I el que més em va xocar així de sabor va ser una copa de sake amb peix globus. Campai. O menjars vius. Hi ha gent que té la imatge encara de que a Japó es menja gos. Gos? Sí. Alguna vegada... En Bobby? En Bobby. Hachiko? En Toby ens el menjarem. Ostres. No, aquí ningú menja gos. No. Com s'empatollen aquestes coses? Ara, escolta, jo havia sentit que a Corea sí que... Sí, a Corea també, ho tinc sentit i fins i tot un amic coreà em va dir això. Hi ha granges de gossos que tampoc és tan habitual, però... Aquí a Japó no, jo no sé si he vist mai. A Japó ja us diem ara que això... No. Tòpics també de Japó sobretot. De què és famós el Japó? Del manga i l'anime. Sí. I de que la gent, tothom fa cosplay, tothom surt disfressat del carrer i venen molta gent amb la imatge aquesta de que... Trobes disfressats, no? Amb aspectes molt estranys. Sí, és el tema del cosplay em va passar també, vens amb turistes o vens amb la família que no estan acostumats, diuen, no, i aquell, mira aquella disfressada, no, aquella no va disfressada, aquella pobra noia va a la moda. Clar, és... Punt. D'una tribu urbana, no? Exacte. És, per exemple, si vas a Harajuku, és la zona kawaii, també, el tòpic de les coses kawaii, no? És, mones, no? Les coses mones, com diríem en català, kamaku! Però no, és el tema del tòpic del kawaii i que moltes vegades s'associa, no? La moda de Harajuku amb que la gent és friki i que la gent van disfressades. Aquest tòpic està massa influenciat per les guies turístiques. Sí, a vegades posen coses allà que ja són de fa no sé quants anys enrere. Sí, no, a vegades m'he trobat algú que em diu però porta'm a Harajuku a veure les Gothic Lolita. Pots creuar alguna, però no les veuràs tan fàcil. Jo mira que vaig cops i no en veig tantes. Jo tenia una amiga precisament que vestia molt així, molt amb aquest estil Gothic Lolita, però ja segle XXI. I són vestits supermacos a més, però clar, aquesta noia no va disfressada. Aquesta noia vesteix a la moda del seu estil. Així que fora. Ara que estem parlant de noies i com... Ai, ja me la veig a venir. Ja me la veig a venir. El tema de l'amor a Japó. Ara que estem parlant... No. Ja saps el que diré. I si ja ho saps, ja m'has de fer callar. A Japó no hi ha romanticisme ni hi ha sentiments. Ostres, et dispares fort, Jo molt fort. Aquí vaig a sac. Ara, o sigui que són persones fredes? Són persones robòtiques. I això amb molta gent ho hem parlat. Són gent molt robòtica, no expressen els seus sentiments, no tenen sang a les venes, aquesta gent. Què tenen? Cotxeta? No tenen res. Tenen oli, lubricant per la màquina. El tema dels sentiments, això en Josep m'ha estat explicant abans. Quan va a l'escola és l'únic pare que abraça i fa petons a la seva filla. Exacte. Però això no vol dir que els altres pares no tinguin sentiments. Clar, no vol dir que no els estimin ni això, no? És simplement que no expressen tan obertament com ho fem nosaltres. Clar. És la forma de mostrar els sentiments, no? Aquest amor. Però això tu dius per alguna cosa. No et veig content per algun motiu. No sé, alguna cosa... No sé. No, ja saps que jo m'he trobat amb massa gent que realment i ho han acceptat i ho han dit, no tenen sentiments.
Però t'ho han dit així tal qual. Tal qual. No són capaços d'expressar-se bé amb sentiments. No els gestionen molt bé. Yeah. Però això pot passar aquí amb gent al Japó, pot passar amb gent als Estats Units, hi ha gent depressiva, hi ha gent que no ho gestiona bé. Però no sol ser tampoc l'habitual. No és a l'habitual, evidentment. No és a l'habitual. És maco, aquí tenim el Sant Valentí, Sí. el White Day, Mira, tot això, els First Dates. saps què opino de tot això? Sí, Carai, el tema romanticisme no. El tema romanticisme aquí a Japó jo no te'l compro. Bueno, Jo no te'l compro. I et diré per què. però si veig moltes paelles ja encaramelades de gent de nanos Sí. joves. No et negaré, la gent jove té més passió, té una mica més d'energia, té més vida, té més inquietuds i s'atreveix a fer més coses i queden i tenen més energia. En resum, més energia. A mesura que van passant els anys, s'apropa la gent als 27, 28, 29, 30, el romanticisme no és el mateix. Vols dir que la flama s'apaga? A part de que no hi ha flama, jo ja porto uns quants anys, havia tingut abans parella japonesa, ara no en tinc, però precisament perquè no en tinc, m'he passat molts anys anant a cites o quedant amb gent i passant per diverses relacions. I quantes més cites he anat, més me n'he adonat de que el que els importava realment no era jo com a persona, sinó el tamany de la butxaca. Home, però és que ja saps el que diuen, no? Que lo importante está en el interior. Sí, el teoria de la cartera. Deixem-ho, però per resumir, el tòpic del romanticisme. Hi ha poc romanticisme? Jo et dic que poc no, zero. Zero. Jo dic És zero. molt contundent, eh? Dir zero no és no, 1, 2, no, zero. No, perquè tu, les aplicacions aquí de cites ja tenen els filtres de dir filtre altiu. Primer, l'aplicació és de pagament. Segon, el filtre de... Sempre paga. Sempre pagant. El filtre de quin sou anual cobres. Quin sou, important aquest aquí. Els estudis. Els estudis. Sobretot has de marcar el filtre de si has anat a la universitat, si tens un graduat, un màster. Si tens cotxe. Si tens cotxe, hi ha filtres de si tens cotxe. Però què més dona si tens cotxe? No hi haurà si tinc guitarra, no, ha de ser No. cotxe. No, tot això són filtres que, clar, tu vas a la cita i ja la imatge que tenen no és de vaig a conèixer aquesta persona perquè m'ha interessat la seva personalitat. Vaig a conèixer aquesta persona perquè el seu sou anual m'ha agradat, els seus estudis m'han agradat. Ja és una altra visió d'anar a buscar la cita. La hipoteca no t'ajudarà, no. No. I et puc confirmar que moltes amigues que tinc, quan parlo amb elles d'aquests temes de romanticisme i tal, m'ho han afirmat i em confirmen que elles el primer que es miren quan van a cites és la butxaca. Una llàstima. Això sigui. Vinga, home, que no, segur que no n'hi ha per tant. No et pots dir així, home. Com que no hi ha per tant? Home, no. Com que no hi ha per tant? No, home. Me'n vaig d'aquí. Prou. No vull saber res més. Tornem, va. Acabem perquè ja se'ns està anant de mar aquest vídeo. Tinc gana, eh? Ja, mira, avui ho has dit tu. Ho he dit jo. Avui ho has dit tu. Perquè veig que no ho estàs dient, dic... No ho dic, però tinc una gana que em moro. Tinc gana des del moment que hem dit sushi. Saps? Se m'ha regirat a l'estómac. Ara, estic d'acord. Estem d'acord, no? O sigui, anem acabant el tema. Sí, vinga, va. Vinga, últim tòpic que jo m'he trobat, o diu molta gent en general, és que Japó és un país molt estrany. És que són raros. Són rarets. És que què fas en un país tan estrany? I ja t'has adaptat bé. Clar, i Japó, què té d'estrany Japó? Japó té d'estrany doncs, que és una cultura única, té les seves coses úniques, els robots i tot això, sí, molt bé, la cultura del manga, l'anime, tot això és cosa del Japó. Ara, no és estrany, i escolta bé el que diré ara, no és estrany. Sorprèn-me. Tu creus que no és estrany que nosaltres els catalans agafem un tronc al desembre, li pintem una cara i li fotem d'hòsties amb bastons fins que caga regals? Si m'ho pintes així... Sí, perquè jo això ho he explicat a japonesos 1000 vegades i m'han posat cara de que com si vingués d'un altre planeta. Però no només japonesos, No. Ningú, quan les explica sobre el cagatió es queden tots, però qui ha ese animal? Sí, què té d'estrany Japó? Té d'estrany Japó el que tu vulguis que tingui. Exacte.
Ben dit. Això m'ha agradat ara com has dit això. Ara que sí. Sí. A vegades em poso... Filosòfic. A vegades m'inspiro. I bé, doncs, això ha sigut ja el tema fins avui, no? Ja Els Japan Heroes. portem aquí mitja hora gravant. S'haurà de tallar aquest vídeo. No! Quants likes perquè en Josep no talli el vídeo? És igual, quan estigui això en pantalla ja ho estarà tallat. No ho sabran. No ho sabran. Live. Però bé, ja sabeu, si us ha agradat aquest vídeo, no us oblideu de donar-li al botó de like. També deixeu comentaris què us ha semblat el vídeo, com sempre, les opinions, si creieu que ens hem passat amb els tòpics. Jo vull... Jo esperava que seria més dur, Més T'has contingut. M'he contingut força, però bueno, hem tirat endavant, hem anat fent els temes. Tot i així, vull remarcar que sempre ho fem amb un to de comèdia, sempre venim a fer riure una miqueta. A passar una bona estona. A passar bona estona i fem bromes. I si no us heu subscrit encara als nostres canals... Doncs que esteu esperant. És el moment. És gratuït. Exacte, no costa res. No costa res i a nosaltres... Botó, has de tocar ja a la pantalla. L'haurà t'avisarà de quan pugis nous vídeos. Exacte. Si us subscriviu als nostres canals, sabreu quan pugem més vídeos. Així que res, aquí estarem. I fins al proper vídeo. Fins aviat!